Hola, amants de l'art digital. Com el títol indica, Ghost City tracta d'una ciutat virtual que no ocupa un determinat espai físic, però sí un de temporal, el que dedica l'internauta en la seva navegació o recorregut per Ghost City. Des d'aquest lloc intangible, Zelen analitza la representació de la ciutat que ofereixen els mitjans de comunicació. L'autora explica: es recorre a la web com un espai escultural que permet als visitants interactuar amb gràfics animats, així com indagar cada vegada de manera més profunda en les entranyes d'aquesta ciutat imaginària. La pàgina no té un fil conductor definit. Deixa al visitant l'elecció sobre en quin punt o en quin carrer comença el seu viatge. El lloc reuneix una gran quantitat d'imatges i de textos breus que sovint apareixen i desapareixen ràpidament. Ghost City desenvolupa un univers hipermèdia on predomina la imatge. L'usuari pot escollir entre 25 enllaços que es presenten sota la forma d'un quadrat, subdividit en 25 quadrats, cadascun dels quals és una imatge animada o conté una de les lletres del títol de l'obra. Fent clic en qualsevol d'aquests enllaços, entrem en la representació metafòrica d'una ciutat fantasma on trobem més enllaços que ens reenvien a d'altres pàgines, altres animacions, altres carrers, barris, espais, etc. I acabem per perdre'ns en aquesta ciutat desconeguda. Un seguit de textos que es desplacen per la part baixa del navegador participen en la construcció del sentit de l'obra i d'aquesta estranya atmosfera. L'internauta es va trobant submergit en un laberint gràfic en l'arquitectura cibernètica d'un espai infinit i caòtic. Es tracta de la memòria i del viatge a través del temps i de l'espai, les imatges dels quals esdevenen fragments de records llunyans o d'un somni angoixant. Seguint amb la reflexió sobre l'experiència urbana, Jody Zelen ens proposa fer servir Internet com una lupa a través de la qual poder mirar la ciutat. A primer cop d'ull, l'obra sembla simple, com quan es mira una ciutat per primera vegada, però quan es progressa en l'obra, les impressions s'acumulen i esdevenen cada vegada més complexes. Zelen crea un mosaic d'imatges i textos que simulen un passeig per la ciutat com si es tractés d'un laberint. Basat en el principi de repetició, el projecte té una estructura cíclica amb imatges que es mouen i es multipliquen. També trobarem diversos culs de sac, enllaços amagats i indrets inesperats. Així mateix, podem retornar al mateix indret i pensar que ens hem perdut. Fotografies d'una ciutat indistinta, superposades les unes damunt les altres, per on caminen ombres més que no pas persones. Ghost City aconsegueix transmetre l'experiència d'alienació, deshumanització i caos que es viu a les grans ciutats.